Hola, llibreters, llibreteres. Estem ací a la meua casa a Convel, presentant una novetat que tinc moltes ganes de que arribi a les vostres mans i a les mans de les manetes dels menudets, els xiquets i les xiquetes. Tinc Una fam de drac, és un poema acumulatiu que els agrada moltíssim, rítmic, amb molta música i que repeteix i que, per tant, els entren en el xoc amb este pop-ups i, per tant, crec que va ser un llibre que va per a compartir en família, en l'escola, en l'aula. Comença: en un estany molt petit hi vivia el senyor Mosquit, que volava amb gran delit. Però, oh, qui passava per allí? Era una granota espavilada que raucava de matinada. Tinc una fam de drac, el de les dents com un xerrac. I es va cruspir aquell mosquit que volava amb gran delit. Però, qui passava per allí? Era un serpent tot llargarut que em semblava que portés escut. Tinc una fam de drac, el de les dents com un serrac. I es va cruspir la granota espavilada que raucava de matinada, que es va cruspir el mosquit que volava amb gran delit. Però, què passava per allí? I continuem animal darrere animal fins a arribar al drac, un llibre que pense que va agradar molt, espere que vos agrade. Gràcies i fins a la propera.